El Saló de Plens de l'Ajuntament ha acollit el lliurament de premis de dos concursos per a estudiants impulsats per l'IES Bernat Guinovart i Sant Vicent Ferrer. Es tractava del primer concurs d'idees, projectes empresarials innovadors i el segon concurs de videocurrículums i han estat adreçats tant a l'alumnat de cicles formatius de grau mitjà i ESO com als de batxiller i grau superior. Un concurs que ha tingut molt bona acollida entre els alumnes i que ha sorprès inclús els professors. És que estem entregant els premis a dos concursos, participem de dos concursos que estan dins de la xarxa del programa Emprèn. Entonces, uno es la primera convocatòria, que és el d'idees empresarials innovadores. Ha participat moltíssima gent i la veritat que el resultat ens va impressionar en positiu, sobretot als docents, però també als organismes que participaven, perquè no ens esperaven que ho feren tan bé, que els alumnes implicaren, feren tan bé, feren les presentacions públiques tan xules. I després sí que és la segona convocatòria del concurs de videocurrículums. Molt bé. Estem molt contents perquè, respecte de l'any passat, a millorar la participació, que són més nombroses, els projectes presentats, i el nivell també és millor. Els vídeos estan millor maquetats, s'autoconeixen millor, li dediquen més temps a veure quins són els seus potencials i vendre's davant de la cambra. Bueno, per és perfecte. Aquesta iniciativa ha sigut un poc una iniciativa de l'altre institut, del Sant Vicent Ferrer, que la professora de FOL, que li diuen com a mi Carol, pues, mos ha liat un poc en esta moguda de fer un parell de concursos, tant d'idees empresarials com de videocurrículums. I res, pues, també hem liat un poc a l'Ajuntament, a OTEA, a l'EMPAL, per a que galardonaren els premiats i demés i que participen també totes les entitats locals en aquesta iniciativa tan xula de participació de l'alumnat. Pues molt bona, perquè la veritat pareixia que no, però que els alumnes s'han motivat, no sé si pel premi o per què, o per simplement per participar, però la veritat és que ha tingut una acollida molt gran i jo crec que cada dia o cada any que ho fem jo crec que anirà a més, perquè encara és un poc desconegut. L'objectiu d'aquest concurs és millorar l'ocupabilitat dels estudiants i fomentar l'ús de les noves tecnologies en la recerca de treball, així com per despertar el seu esperit emprenedor. En el concurs, a més dels dos IES, han participat l'Ajuntament d'Algemesí, la Caixa Rural i EMPAL, i tots s'han mostrat contents en el seu resultat. Pues sí, bé, en realitat, Caixa Rural participa en el concurs d'idea emprendedora, perquè nosaltres sempre estem al costat del negoci, de les empreses que isguen, que sorgisguen i que nosaltres podem recolzar. Entonces, la idea magnífica que ha tingut EMPAL en la col·laboració de l'Ajuntament ha sigut es comencem a fer un viver, una cantera de gent jove, anem als instituts i busquem aquesta frescura, aquestes idees, i a veure com les desenvolupen, però ens han quedat al·lucinats. Al·lucinats i amb ganes de més, per lo que tenim pensat l'any que ve repetir, millorar, donar millors premis i aconseguir això, un bon viver d'empresa. En el moment que vivim, saber vendre és tan bo o tan necessari com tindre bons coneixements. Aleshores, aquest concurs que ha plantejat en PAL o té a la Caixa Rural de fer videocurrículums perquè els alumnes aprenguin a vendre les seues qualitats, a mi em sembla una idea genial. Bueno, la veritat que sí, com bé dius, no sols en PAL, Caixa Rural i també l'Ajuntament d'Algemesí. Crec que és fonamental avui en dia estar al costat i els empresaris, com no podia ser d'una altra forma, pues crearem un poc este xicotet concurs, que al final el que feia era incentivar, o la finalitat és la d'incentivar els alumnes que estan acabant per a poder saber-se presentar, saber oferir tota la seva formació, no? O sea, com traslladar tota la formació rebuda i poder arribar lo més fàcilment a les empreses. En aquests moments estem vivint una etapa de hi ha molts estudiants que acaben i la veritat és que les empreses estan buscant sempre els millors i és una forma de veure com els xavals s'impliquen per a ser diferents als demés a través dels videocurrículums, que ja es veureu, és una passada. I bueno, pues, jo crec que això és la línia que hem de seguir impulsant des d'EMPAL, perquè per a nosaltres no sols és important les empreses, sinó també aquells que formen part, que és pues, tots els treballadors. La satisfacció per part de les diferents entitats implicades assegura noves edicions des de concurs per als públics de la ciutat. L'Associació de Comerciants i Serveis d'Algemesí ha celebrat una xerrada a la sala d'actes del Casino Lliberal des de la campanya d'hàbits saludables que desenvolupen amb els seus associats. En aquesta ocasió, la xerrada s'ha anomenat «El veganisme és alguna cosa més que el verd» i ha estat a càrrec d'Amanda Martínez, propietària de l'obrador La Huerta d'Eimi.
Aquesta xerrada ha tingut una finalitat de donar a conèixer i aprofundir sobre el veganisme, un concepte que habitualment s'associa a l'alimentació, però que va molt més enllà. Pues la veritat és que des de fa 7 anys soc vegana i la veritat és que el tema de veganisme està avançant a passos prou gegants. El que passa és que hi ha encara molt de desconeixement sobre el tema. I la veritat de l'animar-me a fer aquesta xerrada és per a demostrar que el veganisme pues, no és una dieta i que és un estil de vida, més que una dieta. I bueno, demostrar sobretot perquè hem preparat un aperitiu per a que la gent prove i veja que no sols mengem vegetals, que mengem dolcets, és a dir, no es privem de res. Vale, pues des del 2016 soc vegana i res, pues, vaig començar pues, el tema del veganisme i el veganisme pues, és un estil de vida que queda exclòs tot el que és tema de procedència animal. És a dir, no mengem carn, ni peix, ni ous, ni lactis, tampoc vestim amb materials que tinguin procedència animal, com el cuir, i també, sobretot, a tenir molt en compte és que tampoc comprem productes que testen amb animals. Amanda Martínez és la propietària de l'establiment La Huerta d'Amy, un obrador especialitzat en menjar vegà, un negoci ubicat a la plaça de la Ribera i que va néixer davant la necessitat d'oferir una resposta a la necessitat del sector culinari de propostes veganes. Pues tot va començar perquè en el bateig del meu fill pues, volia pues, disfrutar del dia i no vaig trobar cap càtering, ni cap restaurant, ni cap lloc que ens poguera oferir un menú vegà per a tots els que érem els convidats. I res, em vaig aventurar a muntar-ho jo tot, amb l'ajuda de ma mare i la meva germana, i vamos, ens ocuparem de tots els aperitius, fins al pastís i tot, i la veritat, la gent va quedar superencantada i bueno, pues, m'animaren un poc a muntar això, també donar visibilitat a aquest tema i el normalitzar també que n'hi ha molts estils de vida. En aquest sentit, durant la xerrada es van poder descobrir tot el que suposa ser vegà. Així mateix, pel que fa a l'alimentació, Amanda Martínez va explicar les diferents opcions d'alimentació que existeix i va preparar una demostració en diferents elaboracions, tant dolces com salades, per a que pogueren degustar els assistents. El PSPB, PSOE d'Algemesí, ha presentat la seva candidatura a la ciutat d'Algemesí. A tot l'equip de persones que acompanyen a Marta Trenzano, candidata a l'alcaldia de la ciutat. Una vegada més, el Casino Liberal ha sigut el lloc escollit per acollir aquest esdeveniment polític que va comptar amb la participació d'afiliats i simpatitzants de la formació política. Bueno, sabeu que aquesta legislatura ha sigut molt complicada per totes les adversitats que hem hagut d'atravessar, començant per la pandèmia, la crisi econòmica que anava a vindre després, la guerra d'Ucraïna que ha provocat una inflació que ens ha obligat a retardar totes les obres per culpa de la pujada de materials, hem tingut que tornar a recalificar tots els preus. I bueno, l'equip que m'ha acompanyat aquests 4 anys en l'Ajuntament, com vos dic, en una situació molt complexa, jo crec que tots i totes han fet un molt bon treball, cadascú en la seva àrea, en les seues regidories. Per tant, jo no tenia ninguna raó per a desprendre'm de ningú d'ells ni de ninguna d'elles. A més, tots ells i totes elles tenien ganes de seguir. I aleshores, bueno, els primers 8 llocs de la candidatura serem els 8 regidors i regidores que hem tingut en el grup socialista esta legislatura. I després, bueno, pues, gent que retorna, com Pau Montalbà, que també ens acompanya en el número 10. I després hi ha hagut gent que ha volgut sumar-se, no en llocs d'eixida, però sí per mostrar-nos el seu recolzament, que tenen una ascendència important en la ciutat del GMSI, com el propi Emili Gregori, com Bernat Casterà, com Boro Llopis, com Ricardo García, que ha estat molts anys de metge també en la nostra ciutat, com Elisa Lluch. En fi, jo crec que és una candidatura que està preparada per afrontar els reptes de futur. Trenzano, per a completar la seva llista, ha confiat en el mateix equip que ha tingut durant els últims 4 anys. Així mateix, la llista és completa amb un grup de gent amb molta vinculació al PSOE i a la societat local d'Algemesí. Durant l'esdeveniment celebrat al Casino Liberal, Trenzano va explicar els pilars més importants del programa electoral i propostes per a la ciutat d'Algemesí. Es tracta d'un total de 172 propostes, de les que Trenzano destaca com a prioritat la transició ecològica. Avui presentarem també quin és el nostre programa de govern per a la legislatura vinent, per si tornem a estar en l'Ajuntament. Tenim el repte clàssic d'intentar recuperar el sector agrari, tenim el repte de seguir avançant en promoció econòmica
i tenim el repte que per a mi s'ha convertit ja en una obsessió, que és el de la transició energètica. Volem fer aquesta transició sense deixar a ningú darrere, per això volem que sigui l'Ajuntament qui generi i distribuïs l'energia. L'objectiu és anar reduint gradualment els rebuts de la llum que paguem tots en les nostres vivendes, perquè això també garantirà i la igualtat d'oportunitats, que tot el món pugui tenir calefacció en hivern, que pugui tenir aire condicionat en estiu, no deixarà ningú darrere en aquest pas, i al mateix temps doncs, garantir que l'energia que es provoca, o sigui, que es crea i que es consumís així al GBSI, doncs, prové de fons 100% renovables. En fi, tota una sèrie de qüestions que explicarem ara en l'acte, en el míting, i que hem estat explicant doncs, al llarg de tota la campanya. 172 propostes estan dividides en quatre grans blocs, quatre grans àrees, una ciutat d'oportunitats on incloguem tot el tema d'agricultura, promoció econòmica, formació, educació i joventut, un altre apartat que és una ciutat projectada al món, on està la cultura, a la que també li volem pegar un impuls, les festes, el turisme, etcètera, etcètera, la ciutat del benestar, on incloguem les polítiques inclusives, l'esport, totes les polítiques destinades a la gent major, a la gent que està en risc d'exclusió social, a la igualtat, a la diversitat en els carrers, i després també doncs, la ciutat sostenible de la que us parlava, amb aquesta idea força de la transició energètica. Durant l'esdeveniment, Trenzano va estar acompanyada pel seu equip. Així mateix, també va tenir el suport d'Arcadi Espanya, conseller d'Hisenda, el qual va destacar el treball de Trenzano a l'alcaldia de la ciutat. Efectivament, jo crec que ella és una candidata que és un factor que identifica el seu poble, és un factor de competitivitat i de benestar. Lo fet la avala, però sobretot és el projecte de futur, mirant al futur de rellançar l'agricultura, rellançar també la indústria i la qualitat de vida en el GBSI. El PSB-PSOE continua amb la campanya electoral. En aquesta ocasió ha presentat a tots els homes i dones que composen la llista electoral liderada per Marta Trenzano.